És el segon any que s'amplia aquesta festa major per, durant un tercer cap de setmana, acollir la milla. Des del districte de l'Eixample estem molt contents de que a dins de la festa major puguem combinar cultura popular i una cursa de barri com és la milla, que a més se li afegeix el Premi Gaudí, ja amb més elit, però que donem molta importància a tot el que és l'esport base amb totes les escoles i amb totes les curses més infantils. La principal novetat de la Milla Sagrada Família d'aquest any és el recorregut. Per motius de seguretat hem hagut de fer modificacions al recorregut. Pensem que serà un recorregut més ràpid, tot i que hi ha girs, i en tot cas aquest any és l'any de veure com funciona aquest nou recorregut. Com a final de festa aquest any, la Màster de Fitness serà un repte entre els fans del Zumba i els fans del Shabam, a veure qui guanya. Recordeu que a més la Milla Solidària aquest any és pel projecte de la Casa dels Xuclis, que és un projecte de la FANOC pels nens i les famílies que pateixen el càncer. La Casa dels Xuclis és una llar d'acollida per a les famílies que s'han de desplaçar lluny de casa seva per venir a fer el tractament oncològic als seus fills. També estan acollits a nivell d'atenció psicosocial integral per un equip de professionals que tenim, diguéssim, la seu de la FANOC en els baixos de la casa, i les famílies se senten recolzades tot el temps que durarà aquest procés, anades i sortides de l'hospital. Nosaltres hem fet d'aquesta gorra, el símbol de solidaritat envers aquests nens i nenes. Els nens i nenes són nens i nenes per sobre de tot, fins i tot per sobre de la malaltia. Per tant, la gorra neix de la necessitat de compartir en un entorn lúdic i festiu la realitat d'aquests nens i nenes. I us animo a tothom a que compri la gorra cada any, les vegades que faci falta, perquè aquesta gorra ens ajuda a nosaltres a mantenir aquest recurs que, val a dir, que és gratuït per a totes les famílies, tant els serveis com l'allotjament, etc., és gratuït. Per tant, necessitem moltes gorres, molta ajuda de tothom.